Hola, què tal? Com esteu? Espero que estigueu bé. Anem a fer, un exercici de reducció de fraccions a comú denominador. Ja sabeu que és importantíssima la reducció de fraccions a comú denominador perquè quan toca, per exemple, sumar restar fraccions, tenim l'obligació que tinguin el mateix denominador per poder fer-ho. Doncs un és, anem a fer un amb les fraccions 3 oncens, un mig i 5 partit 22. D'acord, què hem de calcular primer de tot? Bueno, la qüestió ja sabeu quina és. Hem d'arribar a... La recta no me sortirà molt bé. La recta no me sortirà molt bé, però hi haurà un dia que ho faré molt bé. Hem d'arribar a unes altres fraccions, a unes altres 3, on la gràcia és que aquí tindran el mateix denominador totes 3. Tindran uns altres numeradors, però tindrem el mateix denominador, però la gràcia serà que seran fraccions equivalents cadascuna a la de dalt. Aquesta és la gràcia. Què hem de fer? Hem de calcular el mínim comú múltiple dels denominadors que tenim, que són 11, 2, 22. Ho calculam amb calma. Ens donaria 22 i aquest 22 serà el nostre comú denominador. Comú, que és el mateix que dir el mateix denominador. Per tant, aquestes 3 fraccions, el mateix denominador que tindran serà 22. No passa res que hagi coincidit que el denominador comú és un dels 3 denominadors que teníem inicialment. Com hem de trobar, vaig a fer-ho en vermell per recordar-ho, com hem de trobar els nous numeradors? Doncs hem de dividir el denominador comú entre el denominador antic i el que ens doni l'hem de multiplicar pel numerador antic i això és el que posarem com a nou numerador. Per tant, quedaria, a veure, el puntero, 22 dividit 11, 2 per 3, 6. 22 dividit 2, 11 per 1, 11. 22 dividit 22, 1 per 5, 5. Doncs aquestes 3 fraccions, 6 2200, 11 2200 i 5 2200, són les inicials reduïdes a comú denominador.